Amb l'inici del mes d'agost comença també el gruix de les festes majors i els actes amb bous a les Terres de l'Ebre. En una temporada amb el debat pujat de to entre els partidaris i contraris de la festa, diversos municipis ebrencs ja ho tenen tot a punt per iniciar els festejos. Masdenverge, Amposta, les cases d'Alcanar, Alfara de Carles, la Sénia o Ulldecona són alguns dels punts de la geografia ebrenca que acolliran al llarg del mes diferents modalitats, des de bous capllaçats, bous envolats, tardes de bous o correbous. Deltebre també organitzarà durant la segona quinzena d'agost festejos taurins, amb ramaderies vingudes d'arreu de l'estat espanyol. Precisament aquest dissabte es va iniciar el muntatge de la plaça de bous, previ sorteig per decidir la col·locació dels més de 100 carros, carretes i cadafals des d'on es seguirà l'espectacle. Fem el sorteig el dia abans, sortegem els carros i les carretes i els taulados, i llavors, com ara avui, es comencem a les 7 del matí. Primer muntem tots els carros que tenen preferència a primera fila, i després, quan tanquem en carros, comencem les carretes perquè es quedi l'anell ben tancat. I anem fent sobrefiles. Normalment ens entren 4 files de carretes i una ria de taulades, perquè clar, aquesta plaça és molt gran. Entre un ambient que ja convida a la festa, colles de joves i grans van treballar durant tot el matí per deixar a punt la instal·lació provisional, que es munta en un parell de matins i es desmunta en un dia. La pròxima cita, les tardes de bous amb amics i berenars.